Bona vesprada a tots. En principi dir-vos que per a la gent que potser no em conega, jo soc el pare del presentador de Canal 9, de Cira Choni, és el pare d'ell almenys. I vull assenyalar avui a dos culpables que estem així tots. La gent moltes vegades obrim un Facebook per a conèixer gent, per a retrobar-nos en la gent que anava a l'escola, i aquesta gent va obrir un Facebook per a reivindicar que tornara la bola del drac en valencià, així a la nostra televisió. En principi, esto es normal. Cada vegada que diu Canal 9 fa un soroll estrany. I sí que va crear un Facebook recolzant la idea de que tornara la bola de drac en valencià per a la nostra televisió, i va ser un poc una idea rara, continua sent una idea un poc rara també, però hi ha una altra persona, un altre periodista que va sumar la idea d'Álvaro, que era el primer que va crear la pàgina, i és Antonio, que és periodista, que es va involucrar un poc en esta moguda, i han començat a manejar aquesta història de Goku, de la bola de drac, que té molts seguidors hacia la comunitat valenciana, i a la resta, però sobretot anem a parlar-vos del que era la versió en valencià de la bola de drac. I quan ells han fet aquest tema així nosaltres, jo me'n recordo en aquella època que s'ha parlat molt de per què no es va tallar la sèrie, de sobte, saber. Jo me'n recordo que es deia en aquells temps que era una sèrie que per a ser de xiquets en una televisió pública era molt agressiva. Varen dir, se la van encarregar i van crear Tómbola. Que no tenia res a veure, no era agressiva ni era res. Però bueno, i van fer altres coses. La gent que seguiu la bola de drac i aquesta sèrie, que no teniu res, la gent que estava dins tampoc ho entenia. I ara el que volem mostrar-vos així és la cara A i la cara B. Igual que la cara A, per exemple, del meu personatge, quan presentava la bola era Choni, i la cara B és que soc un actor, que em diu Ricardo Jordán, jo vull que esta vesprada podríem entrar dins del que és, per exemple, el doblatge de la sèrie. Igual que hem conegut els personatges, ara anem a conèixer algunes de les persones que posaven veu a aquesta sèrie. De fet, hem volgut fer-lo sense cap tècnica. Ni utilitzarem micro, ni utilitzarem res, perquè volem que ara vosaltres esteu dins del que és un estudi de doblatge. En l'estudi de doblatge estem parlant d'així, davant d'un micro, després tu en casa l'escoltes com l'escoltes, però en un principi volem que esteu dins de l'estudi de doblatge amb nosaltres, no hem d'utilitzar cap micro. Hi ha veus que reconeixereu, perquè ha vingut Goku, no vull dir-vos més, però gent que coneixereu ara mateix, i moltes vegades sí, jo vos recomano que tanqueu els ulls de vegades en quan per a aquesta sessió i tornareu, bueno, alguns teniu 12 anys, però bueno, però la resta, que sé que ja teniu una edat i que us heu criat en la sèrie, tornareu a poner-ho xicotets, no? I per això anem a veure la cara A i la cara B i voleu que sou partícips d'esta investigació que hem fet. Després també, que acabarem, us he de dir, vosaltres entrareu en la sèrie. No sabeu com encara, nosaltres tampoc, perquè jo portem, però entrareu en la sèrie, podeu ser aquests personatges, parlar d'aquests personatges i jugar al nostre treball com a doblador. Jo en aquesta època no doblava encara, després sí, però en aquesta època encara no doblava. Jo era molt xicotet, els meus companys, els meus companys són molt més majors que jo, i ja estaven doblant, jo encara no. Però és un xiquet ara, el que té en casa. I, bueno, dir-vos que moltes gràcies per vindre, que gràcies a este senyor, que l'altre i a este senyor que estan ahí pegant-se tot, que són els responsables que estem així. I ara, per saber que hi ha un públic, això és molt important, no podem començar sinó un aplaudiment vostre. A veure, 1, 2, 3, 4. Sí. I quanta gent així ha vist la sèrie, encara que som més xicotets o més xiquets, ha vist la sèrie després? Quan ja saps, 1 o 2, no s'ha vist més xicotets, no? Que no ho han pelat, ja, cabrón. Vale, va, pues
Vale, hi ha gent que no sap ni què és la bola de drac ni res, però ha vingut a veure què passava per així. No, sinó sou tots seguidors de la bola de drac, això és important. Queria dir-vos que els estudis de doblatge sempre han funcionat millor, ja hi ha un problema tècnic, que les coses passen per la Decimos que algunas vamos a también porque tengáis varios programas de futuro que es importante como profesionales del mundo de la comunicación para que os vayan a tener a mano vuestros experiencias, no solamente para enriquecer vuestros conocimientos, sino para que sepáis un poco por qué estáis hablando. Unité 18. Entonces idiomes, no anem a parlar avui, però dir-vos, simplement dir-vos... És que no m'ha descobat. No passa res. Vosaltres voleu estar dins del que era l'estudi de doblatge, això és el que passa. Els actors moltes vegades ens diuen que cobrem més per esperar que per treballar. I és de veres, aquestes coses passen, no? Hi ha problemes tècnics que són... Si voleu fer alguna pregunta, després ja monteu la redona. Perquè podem parlar dels actors que doblen la sèrie i moltes coses. Animo, sí? És que hi ha persones entre vosaltres que són els dobladors de la sèrie, realment són els actors que estan entre vosaltres que no conegueu perquè no hi sigui, evidentment posant la veu, però que reconeixereu de seguida. Encara esta xica que s'ha alçat, dius, qui serà esta xica que s'ha alçat? No vaig a dir por res, però ja veureu què és. O este xic que s'ha alçat per l'aigua, o altres que estan sentats ahí, que no sabem. Igual. ¿Qué hijos vienen de llevar? Estan peinant. ¿Este es teu o s'ha colat? És teu. Tu vens a tu rotllo, no? Vens a soles. És teu. És teu, és teu. És vostre, de tots. Teu també, no? És de tots. Vale. Passa. I tu coneixes la bola de drac també? Sí? Papis, no? Tu vam posar ahí. Molt bé. Si tenen família, ¿sabes? Però la veritat és que hem entrat directament a les 6, no hem tingut molt de temps per a preparar la part tècnica i hem anat un munt de... No hem tingut molt de temps, és a dir, no hem tingut ni un segon. Esto sí que de la Cant i de Múrcia, i han arribat en el darrer avió i per tant no hem tingut més temps que això, d'arribar així i fer-nos una foto. Però bé, també quan hem anat una setmana, la veritat és que estem molt contents de tindre així tota... Dimecres encara no sabíem què hauríem fer. Dijous tampoc. I divendres a l'última hora ja teníem allà pensat que els talls era el que hauríem fer. Però bé, ja està. Vam fer una cosa, mentre ells acaben en aquesta part tècnica, anem a fer una cosa. M'agradaria que anem a veure si reconeixeu els personatges de la bola de drac, perquè vull seguidores, ara ho veurem. M'agradaria que anem a tancar els ulls, ara no, quan jo us diga, tancarem els ulls i escoltarem algunes veus. I heu de dir-me de quines veus estem parlant. Així que, per favor, m'agradaria que tot el món tancara els ulls, tot el món, estic agachant la cabecita tot per abajo. Ahí, tanqueu els ulls tots. I ara molt en silenci, tanqueu els ulls perquè algú vol dir-vos alguna cosa, Hola! Heu vist el Geni Tortuga o la Bulma? Ui, és que no els veig. És igual. Escolta, a sota de la molt, és que m'estic avorrint. I a més, m'estic pixant. Ui, vale, ja, aplaudiment, Això es diu la improvisació dels actors. Buscar-nos la vida. Algú, de què estem parlant? Algú sap de qui estem parlant? Qui ha parlat? Goku de Menut. Ja hi sabeu ja. Qui? Kakaroto? Cachalot. No pegués, Pareixia Cachalot. Em pareixia Cachalot. Em pareixia Cachalot. Molt bé. Veus? Tu ho saps. I quin era el teu personatge favorit? Pues ja, que s'acaba el rotllo. Però, ja, el tenim ja? Pues abrir los ojos. Pues nada, vamos a ver si esto empieza a marchar. Bienvenidos, Y ahora sí, comencé. Con muy de rey.
de març de 1991. Comença Bola de Drac a Canal 9. I comença. El Goku és negre, eh? O sigui, I 24 de maig de 1994 va ser l'últim episodi més per Canal 9 abans de que es cancel·lara l'emissió. Últim capítol emès a Canal 9. Deixant sense doblar 142 capítols. Este va ser els dos últims minuts de Bola de Drac a 1994. I ara, em podries donar la mà? Oh. Sí, clar. És fet. Tens un esperit tan fort com m'havien informat. Ens veurem d'ací poc. Qui són eixos? Són Goku? No ho sé. Però ara estic segur que no serà tan fàcil guanyar el campionat com pensava. M'he detectat molta força en la seva mà. No sé què dir-te. En este món hi ha gent per a tot, sabeu? Igual són només una parella de pallassos amb ganes de fer-se els valents. Acaben d'aparèixer dos homes misteriosos. Qui poden ser? Molt pront ho sabem, benvolguts espectadors, quan comença el tan esperat torneig de les arts marcials. Me pareix que els nostres tècnics...
prepareu-vos perquè la història continua avui. I per fi estem així una altra volta, benvolguts espectadors. Perdó per haver-los fet esperar tant de temps. Avui estem així per a presenciar este esperadíssim torneig d'arts marcials entre els millors lluitadors del món, vinguts dels 4 racons del planeta. Ocupen els seus seients i preparen-se per a disfrutar de l'espectacle. Comença un torneig alternatiu. Els millors lluitadors del món, he dit. Tots estos borinos no tenen categoria per enfrontar-se amb el príncep dels guerrers de l'espai. Hola a tots! Vegeta, tu també participes en este torneig? Clar que sí, Catxalat. Què et pensaves, que guanyaries el torneig fàcilment? Ara que et mire, no t'has encollit un poc? Coses dels guionistes, però així estic molt bé. Em donen ganes de tornar a cridar el meu estimat núvol supersònic! Vaig a donar unes voltes. Ara vinc! Xau! No t'escapes, Catxalat. Més val que no se't puja l'èxit al cap. No oblides mai que jo sóc el número 1 i que havia d'arribar el dia que ens enfrontarem en un combat de veritat. Son Goku! El núvol supersònic altra volta? Hola a tots! Fa molt de temps que no ens havíem vist. Krillin, has vist que xiques tan boniques hi ha per així? Vaig a preguntar-li algunes si vols ver pum-pum per a mi. Però, Jenny, no m'ho puc creure. Un home de la seva edat li hauria de donar vergonya. Encara que ben mirat, potser jo trobi alguna xica bonica que m'agrade, que jo li agrade a ella i que vulgui casar-se amb mi i viure feliços tota la vida. Ai, mare, que complicat és això de l'amor. Casar-se amb tu. Però si eres més lleig que un mico gegant. Clar que jo de tant en tant he sigut un mico gegant. Va, que comença este torneig de caps de suro que tinc ganes de tornar-me'n al planeta Vegeta. Però què estàs dient, Vegeta? Si el teu planeta no existeix, ho va destruir Freezer d'un bufit en un 3 i no res. Madrid, sí. És veritat, no me'n recordava. Eixe figamoll de Freezer. Bé, és igual. Aniré a un altre planeta i després el destruiré. Sóc així d'amable. Vinga, que comença ja això, estic impacient. Ai, ja estic així. Ai, quin record del meu estimat nuvolet. I quina fam. Ostres, però és que el torneig comença ja. Jo pensava que abans anaven a menjar alguna coseta. Tinc una gana que moic. Però Goku, si fa 10 minuts que hem menjat i m'has netejat tota la pensió del mes. Capitena, Goku, para d'engolir. Que te posaràs com una bola de drac de Namek de collons. Ostres, però si jo pensava que això només era l'aperitiu. Crec que em venen ganes de fer un riu. Aquest xic no guanya per a menjars. I damunt tinc el Krillin solter i vivint en una casa de gorra. Jenny, però si sap que m'estima com a un fill. A més, li faig companyia. Companyia? Estic buscant una xicona guapa a València. A veure si t'emancipes. Deixes tranquil. Per cert, que boniques són les xiques de València. Oh, estic fartant-me ja de tanta xerreta, vell pervertit. Vull que comenci ja el torneig d'una volta. Colleu d'una! I no tornes a mirar les xicones de València! Xau! Ui, què faig així, Jenny Tortuga? Cosita, resruí. No res, no res. Només uns pocs foradets al cos de no res. I així, amics, entre bromes i entrenament, i tants anys després, comença el gran torneig de les arts marcials. Hola, soy Johnny, el nou presentador del torneig d'arts marcials. L'altre presentador el van despedir per ser massa agos. Les regles són molt senzilles.
qui caiga fora dels límits o no s'alce quan jo compte 10 serà eliminat. Tampoc està per què escolpejar les parts nobles. Escolta, senyor, perdonem, però voldria saber una coseta. Sí, digue'm vostè, jove. Què són les parts nobles? Doncs, bé, què han de ser, xiquet? Les boles, home, les boles. Ah, ja ho entenc. Les boles del drac. Doncs, sí, com vulguis. Però comencem. En este combat s'enfrontaran Goku, de l'escola del geni Tortuga, i Vegeta, el príncep dels guerrers de l'espai. Que tingues molta sort, Goku. Posa en pràctica tot el que t'he ensenyat. Ho faré, mestre. Lluitaré amb totes les meues ganes. Quins bons temps aquests. Quan vos portava a Krillin i a tu a repartir llet muntanya dalt, muntanya baix. Jo era el número 1, el geni Tortuga. El lluitador més gran de tots els temps. Però, mestre, això eren altres temps. Avui només és un vell arrugat que es passa el dia veient programes de xiques guapes en la tele. Però és que són tan guapes. Jo m'he sent molt més tan redones. Mira quina xicona més guapa que va per allà. Hola, cabells rossos. A mi em diuen Geni Tortuga. Vols vindre a fer una volteta amb mi per l'illa? Ai, parí, este home no té remei. Geni, espera que vaig a vostè! I ara sí, senyores i senyors, xiquets i xiquetes, que comença el torneig. Catxalat. Ara eres un nen ploramiques, no tinc ni per a començar amb tu. T'eliminaré i seré l'amo absolut de tot l'univers. Vegeta sempre igual. Jo el que tinc és molta fam. Ho acabaré ràpid i aniré a donar-me'n un bon menjarot. Vols que et recorde una cosa, Catxalat? Els guerrers de l'espai, quan neixem, se'n separen dos classes. Els que no són aptes per a la lluita són enviats a planetes on la població és molt dèbil. Tu pertanys a aquest grup de guerrers de poca categoria. Per això et vas criar a la Terra. Et diré jo altra cosa, Vegeta. M'alegre que fora així, perquè ara sóc un humà més criat a la Terra, però amb la força d'un guerrer de l'espai. Sàpigues que he après que un guerrer de poca categoria, esforçant-se molt i molt, pot arribar a ser el número 1. I el meu nom és Son Goku, el guardià. Merda! No puc parar l'atac! Maleït Catxalat! He eixit fora dels límits! Tros de moniato, algun dia et derrotaré! Ho aconseguiré! Ben fet, Goku! Vegeta ha eixit dels límits. Son Goku és el campió indiscutible d'este torneig mundial de les arts marcials. Goku, campió indiscutible del món. Volem parlar amb el guanyador. Com es sent? Es cansa de guanyar sempre? El bici. Algú sap on estan els servicis, per favor? És que estan corrents. I així, benvolguts espectadors, es tanca este xicotet capítol de la història de Bola de Drac en valencià. Però vindran molts més, perquè Bola de Drac és etern, i els seus dobladors legendaris podeu estar segurs que tornarem, perquè tots tenim dins l'esperit de Goku, lluitar per a ser el millor, continuar sempre endavant i no rendir-nos mai. Oh! A mi m'agradava més Vegeta! Em recordava els muscles de Tenzin Han. Tornaré!
ara és el moment que tenim esa taula redonda que podeu passar així o no, perquè és superincòmode. El micro, aquí no hem d'utilitzar-lo si estem com a casa. I podeu fer qualsevol pregunta relacionada amb el tema de la bola de drac, estos sí estan molt documentats, com els dobladors de la sèrie, el que va passar, a mi com a presentador, ens vam criar junts, Goku i jo vam començar junts en televisió, però ell va quedar igual, va ser envellit jo. Així que, qualsevol cosa, si algú vol preguntar, pues només has d'alçar la mà, te levanta el miembro y lo tiramos y ya está. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo ves? Sí, sí, ya. De nou, ¿no? De nou a nou. ¿Os importaría tornar a posar un vídeo chicote de la bola de drac, por favor? ¿Un? Vídeo chicote. Ah, sí, el primero que cantaba Jaume Costa, que está molt Sí, va, perfecte. ¿Alguna pregunta voleu fer vosaltres, que esteu ahí? Sí, però serà ja un cantat per a... No, però ara, dins de la taula redonda, ja que he vingut de nou, per si voleu fer alguna pregunta relacionada amb la sèrie. La seguiu, vosaltres la seguiu. La que teniu l'edat de seguir-la. Mira el càmera sí. Fa friqui tu, Ara que no està en micro, m'ho preguntaré o preguntar tu també, si vols. Voleu fer alguna pregunta relacionada amb el tema de... Si no el feu a la televisió, hi ha algun canal en què pugueu fer dibuixos en valencià? Si no ho feu a la televisió, te refereixes a la teua. O sigui, a l'esta. No, si no se fa no, se podria fer un altre, no sé, és una pregunta que... En estos moments no cap. En estos moments no cap. És a dir, el problema de que si es tanca la radiotelevisió valenciana és que senzillament els valencians i valencianes es quedem sense veu, sense imatge, sense so, sense res, no? Ni dibuixos animats, ni documentals, ni pel·lícules de ficció que ja feia temps que no feien, no? Els valencians no feien. I sèries que feien encara més anys, sèries de ficció de les habituals de qualsevol televisió que feia més anys encara que no n'hem doblat, no? Però un dels problemes greus és això, que senzillament ens quedarem sense televisió pròpia. I l'eslògan darrerament va arribar molt tard, però això havia d'haver estat des del principi, la ràdio televisió valenciana és la nostra. I per tant ho hauria d'haver sigut des del primer dia, no a última hora. O no estos dies que té molta audiència, gràcies a que hi ha hagut un esclafit ahí en el control, no? Ha hagut un esclafit en el control perquè ja està bé, ja n'hi ha prou. La gent que està dins, els treballadors i treballadores que estan dins, han dit prendrem el control ja que així és un casino, això, no? Es va un poc també perquè volem reivindicar com la televisió pública va servir en una època per a difondre l'ús de la llengua i com va ser un exemple i la gent ho recorda. I quan la gent ha eixit al carrer a demanar una televisió pública de qualitat, Son Goku estava a les pancartes. I Son Goku era una sèrie que va fer que tots els nens, un nen, per exemple Álvaro de Múrcia, aprenguera valencià. Parla Álvaro, que és la primera. Yo aprendí valencià desde que tenía 7 años, gracias a Bola de Drac. Fantàstic, no només per favor. Esta millor ens hem corregut gràcies al Facebook, i la veritat és que la informació que té ell, Álvaro, i després Antonio, que també he conegut a través del Facebook, i ara personalment, tenen una informació brutal. Vull dir, qualsevol cosa que vulgueu preguntar sobre la sèrie de Bola de Drac, doncs saben molt més que nosaltres. Nosaltres, jo, ho comentàvem des d'en Xus i en Mari, la memòria que tenim és que fèiem un capítol i eixíem a fer una altra cosa i ja no sabíem què havíem fet. Després teníem temps de veure o no per la tele. Però aquestes persones, igual que molts de vosaltres també, seguíeu la sèrie dia per dia, capítol a capítol, i clar, tenim molta més informació de la sèrie en el seu conjunt, no? Nosaltres fèiem el nostre personatge. Hi ha algun dubte sobre la sèrie que es va deixar de Mira, ara tenim un punt. Molt bé, un aplaudiment, No havia nascut encara, a veure, digues. Tinc un dubte. Vosaltres habéis traduït molt la sèrie, quasi completa, veritat? ¿Cómo traducir la película de Bola de Drac, la batalla del Zeus? ¿Qué veis la película?
Jo no tinc la resposta perquè no soc cap ni selectavisió ni representant de DVD ni representació. Però sí, suposo que seria una pregunta que es feia... Els dobladors estarien encantats. Sí, allà. I els estudis de doblatge també estarien encantats. I ja tindria de... Clar. Bueno, de tota manera, això és una pel·lícula nova, diguem-ne, no? Que està distribuint-la Selecta Visió o no està nova? Havia comprat els drets Selecta Visió. L'únic que es pot fer és, atenció, això el món està canviant, no? Aquesta informació que tenim ara avui en dia, jo no sabia que això estava, però les persones que estan al dia vivint d'este segle XXI, el que fan és que li escriuen a la distribuïdora, a Selecta Visió, si voleu jo us dono el nom del responsable, el Jordi Farro. Jordi Farro, escolta'm Jordi, el que volem és que hi hagi una versió valenciana d'aquesta sèrie per les mateixes veus que la van protagonitzar en el seu dia, d'acord? I nosaltres donarem suport a aquesta petició, d'acord? I com a poc ja tenim una complicitat entre públic i professionals, sí? Després ja veurem a quin estudi ho farem, perquè com que ja pràcticament no en queden d'estudis abans, ja ens apanyarem, no? Si llavors si tenim una maleta, doncs si pot servir, no? Jo ho faríem així mateix, però en qualsevol dels casos estaríem molt interessats. Vosaltres que tenim una informació de primera mà i al dia, diguem-ne, no? És a dir, de com pot estar les coses, quan ha d'eixir la sèrie editada, etc. Feu aquesta pressió. I a través de... Tenim un grup a Facebook que és el de volem que torne Bola de Drac a Canal 9 ja! A més a més, doncs ja! Si veus, clar? Doncs este podria ser el fòrum, no? És a dir, el fòrum de debat, el fòrum de compartir informació i d'alguna manera fer acció. Sentit, ¿no? El días que queden podemos usar los capítulos. En el momento que salió la película, ya se le propuso a ellos, ya se lo comenté a él, de que se pudiera hacer un doblaje en valenciano. Lo que pasa es que en ese momento la película no tenía ninguna distribuidora que lo hubiera comprado. Entonces ahora que la ha comprado Selecta Visió sí que es el momento de hacerlo. Pero Álvaro, quan tu dius en el momento en que tu ja sabies abans que... Sí, de hecho yo te lo comenté. Lo saben todos. A ver, tú digues... Yo te lo comenté hace unos meses, pero es que la película no había llegado todavía, o sea, todavía no la había comprado la... A ver, ya voy a decir todavía no tenía los derechos. Porque está todo un poco... Sí. La pel·lícula és l'última cosa que s'ha fet de Bola de Drac, però ja des de 1997 que la sèrie va ser cancel·lada per decisions polítiques perquè les APES i les APAs i moltes coses, moltes associacions en contra de l'anime japonès i Bola de Drac feia molt soroll. La sèrie va ser censurada a Canal 9 i va ser l'únic canal de tota Espanya on va triomfar la censura en la sèrie. Això és molt fic de dir, però també és un poc representatiu de que una sèrie que va ser un fenomen a València, tant com ho va ser a Catalunya, va ser retirada i per tant no hi ha hagut després cap altra sèrie que hagi sigut un fenomen que hagi difós el valencià d'aquesta manera. El que vull dir és que es van quedar 142 capítols sense doblar. El primer s'haurien de doblar esos 142 capítols i després ja parlant de la batalla dels déus. Pot ser, la manera de fer-ho és al revés, doblar primer la batalla dels déus i després la resta de capítols, però bé, ja sabem que ara mateix amb el tancament de la radio televisió pública será muy difícil que se pueda recuperar. De hecho, es curioso que quitaron la serie y desde entonces Canal 9 no levantó cabeza. O sea, coincidió con esta retirada. Y Babalá también. O sea, fue quitar Babalá y quitar Bola de Drac y llegar Labradero y ahí se acabó la historia ya. Es van caure les boles, les boles de Drac i que s'han de caure. Molta gent d'ells ens ha ajudat en la tasca d'investigació d'averiguar, sobretot Álvaro, averiguar les dades d'emissió i tot això, però bé, des de l'any 97 no s'ha més. Una pregunta ahí. Jo recordo quan era menut l'estrès ese que suposava només acabar la classe, anar corregent, parlar la sèrie a casa, no? I ara que ho estic així davant, vau fer un treball impressionant. Però, clar, jo recordo la meva infantesa i ara que vos estic així davant, o sigui, a vosaltres quan la gent o els vostres fills o alguna cosa vos coneixien, o sigui, no vos anava al carrer i vos acosava dient què és el que passa en el pròxim episodi, o no volien que vos contava. És que no sabien. Jo tinc un nebot de 3 anys que no parava de preguntar.
I era el que explicava abans Francesc, que nosaltres fèiem el nostre, no ho veiem tot, podies veure el que veiem, i aquell tenia molta més informació que jo. Era molt jovenet, tenia 30 anys, aleshores, i no ho podia entendre, no deia, tio, ho estàs fent, tu també m'ho contes, i hi havia problemes entre ell i jo perquè pensava que no li volia contar. La meva filla, que té 31, va començar a dibuixar manga, que dibuixava bé, però per la bola va començar a dibuixar manga. I em passava igual, o sigui, és que no sé què passa, jo faig el meu i jo no... I passava el mateix. No dobleu tot el capítol sencer. Mon pare, que estava molt orgullós de tot l'èxit que va tindre la sèrie, anava donant el telèfon a tots els xiquets. I aleshores, tots els dies le tenia que donar un xiquet de un altre. Eres Goku? I un dia me posa maleta, perdó. I me queda sense veu. I li dic, és que Goku està malet, està fònic. I fa, això no pot ser. I també hi ha aquest xiquet que se decepciona molt de veure que Goku tenia dos mamelletes. Me va ser molt divertit, la veritat que sí. De tota manera, per la pregunta que tu feies, mireu, això no sé si ho veieu, però això és un full d'un guió de doblatge. Veieu que hi ha ahí fragments separats per línies, això es diuen frames, takes en llenguatge, que són les unitats de treball. Nosaltres anem, diguem-ne, al guió corresponent on està el nostre personatge. Això que han fet ara aquí, uns darrere d'uns altres, això no ho feien en el treball professional, sinó que venia Krillin i feia tots els Krillins que podia. Si coincidia amb Goku i Krillin, feien juntament el capítol corresponent i tal. Si estaven els tres, però si no, cada personatge feia tants takes o tants fragments de tants capítols com fos possible. Quintana, que era narrador nat, venia i feia tots els narradors possibles i després algun personatge sol per ahí, algun monstre, no sé què, per igual. Quan va així Vegeta, doncs el mateix. L'Ange, que era també un personatge que eixia esporàdicament i anava a omplir-lo en altres intervencions en altres capítols. Però bé, aquesta situació que uns darrere uns altres, això ho hem fet així per a representar-ho, però no era la forma de treballar professional. Per a vosaltres tu és la pregunta, no? A mi m'agradaria saber si cadascú feia només un personatge de la sèrie o algun de vosaltres feia més un personatge i si és el cas, si ens podíeu donar una mostra de l'altre personatge que fèieu o si doblàveu també, per aquella època hi havia moltes sèries, no sols d'Escola de Drac, hi havia unes sèries d'anime, com per exemple Musulman, que a mi m'agradava molt i m'agradaria si poguéreu un poquet de la veu d'algun personatge o de Drac o de Drac o de Musulman. En referència a el que tu has dit, jo feia de Gohan, que crec que era el fill de Goku. I ma germana, miri que avui no ha pogut estar, ni Eva tampoc, que feia Gohan, i ma germana feia de Goku quan jo caia malenta de la meva. Era una cosa, i després, això que has dit, que si fem altres sèries, doncs sí, n'han fet moltes sèries, per exemple, una coincidència molt divertida que ha coincidit en la vida real és que les tres bessones la doblaren les nostres germanes. Mari, Miri i Eva, germanes, feien les tres bessones. Ai, Calimero i Valeriano. I les Wii, bueno, jo vaig fer també el Popeye, vaig fer l'Olivia, que estava boja completament. I l'Olivia i la cosa més fantàstica que vaig fer i més rara va ser els Teletubbies. La teva germana Miri feia Popo, que era deliciosa, A més, estava fent pels matís Teletubbies i per després estava fent el principal un brec. Arribava al teatre i estava boja, perquè clar, després de 6 hores de Oda, una granada! Arribava a fer el complet, el director va dir, a veure si fem les coses al seu temps, perquè era molt complicat. No, el que feia Musulman feia una persona que ja no està entre nosaltres, és Fefe, que m'agradaria un aplaudiment per a Fefe. Des
de fer musulmán també feia en algunes, no sé si dir-ho, en aquelles pel·lícules per a adults. Sí, efectivament que sí, en les moltes també, sobretot en el primer moment. Solia dir allò, a més de fer algun personatge d'aquells que rendia bastant, feia allò de próximamente en esta sala. Un trailer de la pel·lícula en qüestió diu continua així que la veureu. Jo no sé si te'n recordaves d'una sèrie que feia allò de «Ens faré una sopa de tortugues!» Te'n recordes d'això? Jo me recordé que em tornava a veure el Perito Solar. Clar, és que com així no se pegó la banya del Rocksteady, de les tortugues ninja. Exactament. Ella feia la reportera de les tortugues ninja, ho deia que a cada sèrie... La paraula cap de suro. Cap de suro i morirà! Però jo dic, faré una sopa de tortugues! Bueno, pregunta. Sí. Ay, ella fue así hinchar. Con la madre está embarazada. La que va a cantar el tema de las cerejas. Ara cantarà. L'Aldea de l'Abró, la primera sèrie en valencià que van fer l'Aldea de l'Abró, abans de la televisió valenciana, que estava en Aitana, que anàvem i americanos el doblatge, que no sabíem doblar i anàvem, tu sabem, sí, pues anem. Quins records teniu de Voladera, que com començament? De Voladera, imaginàveu l'èxit? una cosa, que me'n recorde que ja eren capítols que el Goku ja havia agarrat en Bernoure, ja s'havia fet gran, tenia uns músculs, però així no. I jo encara estava anant a doblar-lo. Un dia agafe al director, és que hi havia 3 directors, no? 3 o 4. Estava Francesc Fenollosa, estava Martí, estava Montse Anfruns i Aureli. Crec que vaig agarrar un dia a Aureli i li dic, Aureli, a mi m'encanta fer Goku, però és que jo crec que ja és massa gran per mi, perquè era un armari de gran. I és que, de veres, buscar un altre actor, perquè és que ja no li pega la meva veu, i jo la feia. Però ja no podia baixar la vez impossible. I me deia, no, és un adolescent encara, jo. De la manera que tu li agravaves la voz, sofria perquè no podia tirar-li ja més greus perquè és que era massa gran. Feien moltes hores, hi havia dies de 10 hores que Una pregunta que voy a hacer el chiquete este Fado sobre el Hola, yo soy un fan vuestro, la verdad, no hablo mucho valenciano. No pasa nada. Y una pregunta, cuando supiste de la noticia de hacer este gran anime, ¿qué sentiste? ¿Cómo no teníem, tu vols dir a l'inici. Sí, el primer capítol cuando dijeron... El primer capítol. Mira, una cosa interessant és que no teníem ni idea de què anava la sèrie. És a dir, nosaltres no tenim cultura otaku, no? Jo la paraula otaku l'he coneguda fa 3 anys, no? I això ho van donar fa 20 anys, no? Aproximadament, si me no fa. És a dir, la paraula otaku, i moltes altres que he après després, gràcies que el meu fill té ara 17 anys i m'he ensenyat moltes, és a dir, no sabíem què anàvem a doblar. De fet, quan vam començar a mirar el càsting, vam poder anar, sí, vam veure personatges i tal, i vam començar a dir, mira d'esta manera, o aquí pot treure bé... Krillin, xulo, aquest puntet ahí de malintencionat. A lo millor el Mari pot ser més innocent, allò que no saps. Això de les boles, això no sé què. Bueno, és a dir, i cada personatge anava una miqueta per intuïció, no?, de les persones que havien de fer el càsting. I jo crec que sí, que efectivament va ser un càsting molt bo, no? Però jo estic molt orgullós del càsting que vam fer, tot i que era molt complex, i això van ser molts capítols, i al final vam haver de... Bueno, no sabíem això. Però abans de començar no teníem ni idea. De fet, jo crec que ningú sabia, ningú, el públic, no sabia què era la bola de drac. Va tindre repercussió després. És a dir, va impactar tant el contingut de Bola de Drac que en acabant va ser un boca-orella
i sense cap tipus de promoció, no tenia promoció ni inicialment merchandising tampoc, al final va tenir una repercussió social molt important. Comentava adés una experiència que va haver a Barcelona, un grup de rugby, no us ho perdeu, un grup de futbol americà a Barcelona, a l'Hospitalet de Llobregat, quan va morir el Geni Tortuga, en la sèrie catalana, a TV3, van fer un minut de silenci, alerta. I era un equip de futbol americà, i seguien la sèrie amb tota la passió del món. Va ser un fenomen social total i absolut, així i al Principat de Catalunya. Un exemple d'aquest fenomen va ser l'any 92 quan es va promocionar la tercera tanda d'episodis de Bola de l'Axeta, Canal 9 va ser el primer canal en portar els episodis japonesos des de Japó, perquè les dues primeres sèries es van vendre per a tota Espanya amb la traducció francesa i Canal 9 va estrenar en primícia el 9 d'octubre, 3 setmanes abans que Catalunya i que totes la resta de comunitats, la Bola de Drac ZZ, que realment era Bola de Drac Z, però es va fer com a nom promocional Bola de Drac ZZ, i un exemple és que Canal 9 i el diner de Canal 9 s'invertia en valles publicitàries a tota la comunitat anunciant els nous capítols de Bola de Drac. Era un fenomen tan fort com després s'ha dit que era només a Catalunya, però a València va ser una bestialitat. I després, com es va censurar tan pronte, no s'ha recordat massa, perquè eren massa joves tots. Però això, efectivament, això no va passar, jo crec, en cap altra sèrie de dibuixos animats de televisió valenciana, en absolut. Jo ni ho sabia, que això estava. Aquesta foto la vam fer nosaltres, vull dir, això era anant cap a Estudis Galàxia, a rodar, que rodàvem allí, la bola es feia allí, i va ser este Álvaro, el més pino, puente este actor, que va fer el box, hi ha un muntó de gent, de companys nostres de l'època, que va ser anant cap allà, amb el cartell este gran, la valla publicitària, vam parar per fer la foto. Sí que és de veres que nosaltres, quan vam començar, jo i els meus companys, quan van començar a presentar el programa de la bola, venien de la mà també de Goku, de la Bola de Drac, eren tots igual. I jo me'n recordo que la gent que al principi te reconeix per el carrer, imagines que són els xiquets, que venen a conèixer-te, i va ser, la primera persona que va conèixer va ser en el rastro, uno que estava venint a la planxa i no sé què, perquè era la gent que seguia la Bola de Drac. Per això jo crec que va tindre molt d'èxit, perquè els xiquets veien la sèrie, que veien els seus germans majors, o inclús els pares, perquè era gent ja molt jove, o sigui, i treballava en grups la segona vegada va ser un grup de música que es deia Las Máquinas, que són de València, supercanyeros i tal, que seguien la Bola de Drac. Va ser una seguida, perquè la gent que esteu així, són gent que teniu una edat també, la seguiu. Hi ha gent que tampoc tenia 5 anys, però amb la Bola de Drac, hi ha gent que es veu gran i que en 20 anys seguien esta sèrie. Coses juvenils, adultes, abans de... Sí. Esto va ser l'any 92, Canal 9 va fer en aquesta banda d'episodis un 53% d'audiència. Igual que ara ja voldria anar a això, Ja, en l'última època, vull dir, no?, de televisió valenciana. Sí, els últims 15 anys. Sí, els últims 15 anys, M'agradaria que en gravareu dient, no sé si ho podríeu passar, però que la sèrie que va ser representació... La sèrie que va ser representació... Voldria dir això, que la sèrie que va ser representació va ser tallada abans de terminar i al 94, quan les canes cadenes va continuar fins al 99, i bé, que aquest èxit es va voler també apagar un poc, no? Que ara que és molt fric dir això, però... Així vull posar un altre exemple de l'any 93, la promoció que es va fer molt maquinera de l'època també. No sé si... La veritat és que avui no tinc el dia. En a Canal 9, els nous episodis. Ese es Fefe, Sí. Pero no lo haga ahora, porque no se me... Perdó? Es que no se me ocurre. Els nous episodis dels dibuixos més emocionants de la televisió. Sí, crec que entrenant-me puc ser més que un superguerrer. Este dia era molt esdeveniment que no pots perdre. Prepara't,
perquè la història continua. Episodis de Bola de Drac, des de dimecres a la Babalada. I ahir lleixia Martí Pic com a Goku ja... que tu ja no hauries... Va ser el relleu natural, no? Recordeu, Martí Pic feia el personatge de Yamcha en els capítols inicials. En la primera sèrie va fer de Yamcha. Exactament, no? I ells ho tenen tot això recollit en un... Però jo me'n recordava, el que passa que el va robar corbat. Exactament, sí. No, però en un web que tenen ahí, no? Els actors de Tercera Valenciana de Canal 9... Luego se va a poner el vídeo con... Estarà tot ahí, no? Que estem tots en els diversos personatges i Deberes haver doblat esta sèrie, sobretot per això, per el que us ha passat, que heu après el valencià, el vostre idioma, molt bé. On hi haurà moltíssimes novetats, com nous presentadors. Mira, si estan dissenyant el nou programa. Pintaran les coses, un grup amb moltes sorpreses i regals. Mira. I per descomptat, les noves aventures de la Bola de Drac Z, que no veges com estan. Ja ho sabeu, vos esperem molt prompte. El meu fill, com a amiguita. I ara aneu-vos-en a casa. Feu-vos un badellet i a dormir. No vos planeu pel mig. Sempre representant un poc la primera etapa, que Francesc representa la seta també, Quintana va estar dins tot. Com vau viure l'evolució dramàtica de la sèrie? Perquè és veritat que al principi era molt humorística, després es va tornar quasi de ciència-ficció, no? Jo mira, te dic una cosa, quan música, no sé, vosaltres si vos feu, però era una cosa dir, que vaig a no sé què, i quan contestava l'altre havia passat, i quedaven així en el text, de tan llargs que eren els texts, que t'adormies. Eren molt llargs, i això és que recordo. Feien un gest i als no sé quants segons fem l'altre. Estava com sí, trasbalsat en un altre món, Gràcies. La primera part va ser el que diem ambients. Decíem un poco dir, és que la primera part de la vida no tenia res a veure, quan tornàvem els paquets a veure si era xiquet o xiqueta. I no va haver un canvi gros, crec que va haver un canvi gros d'un puny. No traien res de l'original. Han acabat traient tot, que no m'ho sé d'aquest. No traien res de l'original. Clar, una transformació durava 42 segons. I és l'única sèrie que m'he quedat sense fer. Perquè tira de la transformació, no arribes, 25 segons, i després de vegades 32 segons i dius, ara la fas. El fas i ahí s'acaba el I se arriba a la casa y se dio cansado, ¿no? Y te pones aquí, venga, va, ¿no? Y tal. Però és que al principi n'hi havia pressupost. Hi havia pressupost, podíem fer-ho tot. Després ja no hi havia pressupost i per tant la manera de canviar-se diners uns i altres era que els gestos eren de l'original. I coincidint en que en Z hi havia molt de gent de combat i tot això, doncs les seqüències ja es quedaven pràcticament també, no? Yo creo que eso es la segunda parte. Era molt cansat, però els gestos tenien molta energia, això, bueno, en el Tao Te King... És l'única sèrie que sonia. En el Tao Te King... Els noms. Parell de vegades me vaig despertar cridant. Sí, se decía que un actor era doblándose y no tanto de ser mayor, sino de Aquí damos caso, íbamos a nuestra Sí, però justament les primeres sèries japoneses
com el japonès és un idioma que és tan exòtic, diguem-ne, no? Per nosaltres l'anglès estem acostumats, no? Però el japonès resulta que tenen una cosa... I això com ho dic en valencià, no? No hi ha la traducció que me la donen feta, sinó com jo això ho interpreto en valencià quan resulta que ella pareix que estava queixant-se de tot el món, no? No sé, què fem? És difícil, no? Sí, però en acabar resulta apassionant. És a dir, jo em vaig enamorar del meu personatge, del Geni Tortuga, justament per com era ell i com era jo. Com eren molt pareguts, la cosa de dir, hòstia, és el meu. Era pup-pup, Era pup-pup. A veure, parelles preguntes algunes tècniques. Sí. I és que, com manteniu, quan graveu, heu dit que ho feu sol, moltes vegades. Sí. La vostra part, els ràcords, la continuïtat. Sí. Com es manté? Es manté per implicació, diria jo. O sigui, abans hauria contestat d'una altra manera, però jo crec que quan tu te creus del personatge, no? En doblatge es diu d'alguna manera que si tu respires com respira el teu personatge, el personatge és teu, no? Tu t'has transformat rítmicament, diguem-ne, vitalment en el teu personatge. I per tant, a partir d'ahir tot queda bé. Llavors, quan diem una cosa pròpia nostra, dic, això, fes-ho teu. Fes-ho teu és posa-li tu l'ànima que tens, no? A este personatge que ja domines, que ja respires com ell. I això, com un dia Maria Dés, queda genial, no? I si t'agrada el doblatge no te'n vagis molt lluny perquè hi ha una sorpresa per a vosaltres també, si t'agrada poder entrar en el món del doblatge. Sí, això ve en 5 minuts, això a poc a poc. Quina pregunta per així? Tancs, en el vostè. Jo sempre li dic, la meva història és, jo vaig néixer en el 88 i Canal 9 va llevar la sèrie quan jo tenia 6 anys, crec que era. Entonces jo vaig continuar mirant-la per la catalana, fins al 99, després era molt més fàcil trobar els capítols perquè en internet ho podéis trobar, molta gent s'ha gravat i la versió catalana per a mi també és molt bona. I jo el que volia era, primer, agrair perquè jo moltes vegades recordava la sèrie, muchos hermanos 2 años més que yo y muchas veces me contaban muchas más cosas que yo no me recordaba. Maldición de China, hace no sé qué, y no sé cuántos, y yo siempre volía, bueno, pero claro, probé un capítulo, 2, lo que era en el mule antes, todas esas cosas, muy poca cosa. Entonces, gracias a estas personas que van a hacer el grupo, me entendí, y siempre estoy dando la tabla, vamos a tomar a escuchar el capítulo, y veas que deixa de escucharlo, que la faena en sí, pues que siga. Y fica los talls, yo ahora he mirado y estoy com repassant l'altra vegada la sèrie, i me'n recordo moltíssimes coses que abans pues, no me'n recordava. I el que estàveu parlant de fer-te el personatge quan s'ha dit algun personatge que Goku dir Nyascoca o que Déu i tot això, és una cosa que la veus molt valenciana, molt teua, i la veritat és que... Jo anava a passar un fragment d'ara que representa un poc el que hem fet nosaltres des de Volem, de començar per l'Àvaro que va començar a difondre la sèrie, i ho direm que va difondre la sèrie d'una manera un poc elegant perquè realment, a part, el canal no va ser un poc el despertar de l'hortelano. No va remetre la sèrie, però és que a més, amb una política de màrqueting de preus de cobrar per els àudios, quan la resta d'autonòmiques ho decideixen gratuïtament per a difondre la llengua, no s'ha inclòs mai a cap edició oficial de DVD. Per tant, els fans valencians de Bola de Drac no tenen cap edició oficial, així que... Lo que te pasa, conecta, va, oh, quéjate, ala, va, posa ahí. Vinga, esteu? Anem a repetir ja, així, no sé, no. Soc Goku, esteu bé? Jo també. Adeu. Ara sí, ara sí. El tema que tienes ayudado a recuperar últimamente sí algunos audios de manera legal y voy a trancar en este fragmento que representa un poco la situación. El planeta Vegeta, on tu i jo va néixer, si va ser destruït, no va ser a causa d'un meteorit. No cregues ni una sola paraula d'aquesta història. No hi ha res de veritat. Parles massa, Vegeta, i et canses. Més val que et reserves forces. Freezer és responsable de tot, encara que nosaltres, els guerrers de l'espai, hem treballat per a ell. Estàvem a les seues ordres i executàvem tot el que ens manava. Ens hem portat d'una manera exemplar i a pesar de tot, com a reconeixement, no va trobar res millor que calar-li foc al nostre planeta i matar milers de soldats. A
Afortunadament nosaltres vam escapar. Pregunta que eres tu pregunta Una pregunta i comenteu, i a triat de Canal 9, realment és impressionant, descriu Canal 9 exactament, després hi ha imatges censurades, que jo que la tele me'n recordo de les vist, jo tinc un fill de 6 anys, que era enganxat a Goma de Drac, no s'ho podeu ni imaginar. O sigui, tinc enganxat fins al punt que vol que em disfraci. Jo de Goku la puedo anar de xixi i de Pero igual vas a conseguir que no mate, ¿no? Vale. Per tant, és un desig que tinc. Ja. Perquè hi ha imatges, o sigui, ara del planeta Namek, quan Freezer ha fet la primera transformació i enganxa en les banyes, aquests són les ills que li pega i xorra la sang, però que internet dura 3 o 4 minuts, vinga i torna i la sang xorra, però jo vaig estar al meu fill mirant-lo i no sé si apagava l'ordinador, i això en la tele no passa així de vegades. Última pregunta que volia fer. No, cap problema. Importante, lo que miras que es un micrófono. Bueno, esto es chusta, al lado hay un micrófono. Iban muy unidas, porque claro, el micrófono y ella, por el doblaje, el micrófono, bien. La pantalla, ya tenemos cosas importantes. Tenemos un micrófono, tenemos una pantalla, tenemos actores de doblaje que en este caso también quieren